si vols ho fas i està. Si hi ha una estimació amb la persona, si no, tampoc, eh? Perquè si no, ni obligatori tampoc. Estic a favor de l'avort lliure perquè crec que és un dret que tenim les dones a decidir. Si una de nosaltres desafortunadament es queda embarassada i no ho desitja, és lliure de fer amb el seu cos el que vulgui i no portar aquí un nadó que no serà desitjat ni estimat. El dret a escollir és de cadascú. Estigui o no estigui d'acord amb la resolució de la persona, però cadascú ha d'escollir el que pensa que és millor per ella. És la persona la que manté la criatura o la persona la que té el seu cos. Vale, llavors, per mi, té que ser lliure. Totalment. No hi hauria cap home al món que tingui dret a dir el que ha de fer una dona, amb el seu cos. Això hauria de ser... Això hauria d'anar a missa, això. No estic d'acord amb res. Perquè penso i considero que estan imposant alguna cosa a la dona, que la dona té el dret a escollir si vol o no vol tindre una criatura en mal estat. I penso que la dona tenim la necessitat per poder escollir el que volem. I no estic a favor, però vamos amb res. Pues la verdad es que creo que la ley aprobada limita todos los derechos sexuales y reproductivos de las mujeres y derechos que se han conseguido a lo largo de la historia con luchas y que es un retroceso en derechos conquistados y que son básicos para las mujeres. Crec que en el sistema educatiu no es treballa de cap manera crítica ni amb el sexe ni amb res, penso, que aquest és el problema del nostre país. Creo que es algo que hay que seguir trabajando, o sea que también en esto estamos sufriendo como limitaciones y recortes, además la posibilidad de, ¿no?, de pensar apertura, de pensar maneras, de relacionarnos y de vivir la sexualidad. Considero que ningú té dret a decidir per una dona i si ella no està preparada o no vol tindre un nen discapacitat, té dret a prendre aquesta decisió. Doncs a veure, en principi em sembla una aberració perquè el dret a decidir té que existir i si bé hi ha persones que poden estar en contra, hi ha altres que, bueno, que creuen que tenen que tindre aquest dret, no? I jo crec que sí que té un dret a la vida, però si hi ha una discapacitat profunda, crec que no es té per què tindre aquella criatura. Crec que la llei de l'avortament és un càstig moral que fa la dreta més casposa d'Espanya contra la gent que folla fora del matrimoni i crec que si ells no volen avortar, que no avortin, però que nosaltres puguem fer el que vulguem, perquè hi ha casos com el de la discapacitat i aquestes coses que si et documentes i veus les tragèdies que significa per les famílies aquestes situacions i les poques ajudes que reben socialment, doncs crec que això, crec que la dreta casposa i feixista directament espanyola ens hauria de deixar en pau, sincerament. Però jo no crec que sigui una qüestió d'economia el tema de l'avortament, sinó de llibertat de decisió. I, clar, penso que és limitar molt la llibertat de les persones, de les dones en aquest cas, no? Però penso que no és per diners que tens o deixes de tenir, sinó perquè que no pots mantenir-lo, sempre es pot mantenir, encara que hi hagi crisi. Però si no vols tenir-lo, haver-lo de tenir per força, sembla una mica com del passat. Jo crec que és una qüestió més tema privada que a nivell polític, ja que no ha habido ningún tipus de demanda a nivell polític sobre que se canviara esta ley del aborto. És a dir, tot el que està sorgint ara con el tema del aborto i este cambio no responde a una qüestió del poble, no és una qüestió popular. I és algo que se està demostrando gràcies a les manifestacions i a los propios personatges de ciertos partits que són els que estan defendiendo esta ley del aborto, que no tiene ni pie ni cabeza. O sea que yo creo que al final es una cuestión totalmente privada y que responde a unos intereses privados, ya sea de la iglesia o de quien se demuestre, pero que no tiene ni pie ni cabeza.